desgraciado, la veritat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies per les paraules generoses i certament immerescudes. Alcalde, president de les Corts Valencianes, regidores i regidors, comissió de festes, quintes i quintos grans i menuts, autoritats civils, eclesiàstiques i militars, amigues i amics. Gràcies a tots per la vostra presència. Penseu que més calor fa el bancal. És per a mi, de veritat, de tot cor, un honor immens fer este pregó. Diria que fer de pregoner és una de les més rellevants distincions que es poden rebre en un poble, només superada per ser alcalde o regidor, clar. Amb un gran avantatge a favor del pregoner. El pregoner només el posen a parir un dia i a la corporació municipal 4 anys. Sincerament, tenia molts dubtes en la posada en escena. Primer vaig pensar en instal·lar una tirolina i fer el pregó com si fora l'Angelet de Pasqua de Tudela, a Navarra, una tradició, per cert, que van copiar en Alfarrasí, però no vaig trobar cordes prou resistents. Després vaig pensar en llogar la magrana del Misteri d'Ells. No la volien treure de la Basílica de Santa Maria, total que al final assistem a peu. He volgut que este siga un pregó a peu de carrer i col·lectiu. Vull fer de pregoner com a portaveu de les 6.223 filles i fills del nostre poble, censats a Gata, i de molts més que, com jo mateix, no tenim el nostre domicili oficial, però estem i estarem sempre empadronats així de cor i d'ànima. Es pot viure Gata sense viure a Gata. Mireu, les persones són d'on viuen, d'on treballen i d'allà on brollen els seus somnis, però sobretot són d'on volen ser. Max Aub deia que som d'allà on hem fet el batxillerat. Jo diria que el poble d'una persona és un univers amb moltes dimensions. Entre d'altres, allà on té els seus pares soterrats i allà on sap que la terra sempre li farà un lloc el dia que la llum s'apague. Josep Pla acostumava a comentar que el seu país era aquell on deia bon dia i li responien bon dia. El meu poble és aquell on dius això és a Xina i es reconeixen i es reconeixes amb la complicitat tribal que exhibeixen els massais del Serengeti. En un món d'uniformes i de franquícies que homologuen el carrer Colón de València, l'avinguda 9 de Juliol de Buenos Aires o el carrer Sant Pau a Montreal, cal reivindicar l'essència de ser de poble i de ser diferent. Però què és ser de poble? Com es detecten els individus de poble i específicament els d'un poble com Gata? Una característica definitòria important és conèixer la gent pel mal nom, que és l'autèntic nom. És molt més fàcil entendre i fins i tot descobrir el bossó de Higgs que saber qui és Maria Mulet Signes. Mira, tu eres de Gata? Jo conec un xic de Gata. Li diuen Vicent Soler Signes. Ara vés i busca. Una altra característica de la persona de poble és que té les cordes vocals més fèrtils que els de ciutat. Els de poble tenim més capacitat per emetre sons guturals que rebatixen qualsevol teoria creacionista. Està clar que venim del mono o del mico, i no perquè tenim mones i micos entre els mals noms, salutacions cordials, sinó perquè en este poble tenim una ampla varietat de sons primitius per a comunicar-nos. En les ciutats, quan et creues, et diuen adiós, adeu, o hasta luego, o no diuen res. Així tenim més repertori. Au, bo, che, i fins i tot una cabotà insonora. Ale. Després, la nostra oralitat rural també ofereix una gran riquesa lèxica i polisèmica, gairebé pròpia del surrealisme de Breton. Això d'estar enmig del bancal i arribar el veí. Com va la cosa?
Ei, així estem, a la marxeta. Bé, a veure si fem alguna cosa. Sí, pegar 2 furgaes i a retiro. Bé, jo em tornaré un ratet i després a pegar un mossec, que avui farà Bateguer. Ara a veure qui és el valent que analitza semiòticament la conversa. Ara bé, la prova definitiva per a descobrir els gaters i les gateres no només és fonètica, xa, xe, xi, xo, xu, és lèxica. I concretament té a veure amb el significat d'una paraula. A Dénia es diuen eriçons i a Xàbia, com a gata, bocamarins. Però ni a Dénia, ni a Xàbia, ni a cap poble de mar, ni a cap lloc del món tenen clòtxines de torró, de xocolata o de vainilla. Producte made in Caltramusser, denominació d'origen 100% gata, i ara toca aplaudir. M'encanta la disciplina espartana. Mireu, el poble no només és un espai físic, és per damunt de tot un espai afectiu. No són carrers i places, són carrers i places plens i plenes de gent que ameren records i vivències. Som fills d'una terra envernissada pel sol i tacada per l'ombra de figueres i garrofers, que un dia esclatava en flors d'ametllers, en valls i alters envoltats per un mar de pàmpols de set. La meva pàtria són xiquets que somniaven ser Cruyff entre porteries rovellades i jugàvem al raspall amb didals fets en taps de sidra. Són xiquetes jugant al rall, al sambori i botant la corda, i les meues germanes jugant a ser ma mare. El meu poble és un món d'ingenuïtat on un mur de vergonya separava els xiquets de les xiquetes. És una filera eterna d'ànimes càndides als peus d'una escalinata de pedra seca, contundent i immòbil en el grup ovell de les escoles. Som fills d'un paisatge en blanc i negre que anava descongelant-se, un món amenaçat de mort per la inèrcia dels temps i també per extravagants que pintaven parets grises amb murals de colors i proclames d'ètica i estètica. I quan algú els boicotejava, embrutant-los amb taques d'intolerància, responien amb l'elegància del París de Christian Dior. Qui no sap crear, destruïx. El meu poble és una peregrinació a la fireta de Just Pobre i una excursió a menjar-se la mona a la rana i una paella amb els amics els darrers dies. I les Pepiques i la tia Teresa d'aquell racó del carrer Boronat, que era el centre de l'univers. I la tia Maria Rosa fent coques, i la tia Paquita fent pa, i la tia Angelita cosint roba. I és una estampa de veïnat a la fresca, cadires embranquillades, ma abuela fent funambulisme casolà, i és el tipe pel moliner fent cabasset d'espart. Són sequers plens de pansa i treball cooperatiu i solidari al crit de ve aigua, fa polsim, a empilar toca, a la caseta de Tonica, la Calderera i Pepita. El meu poble fa olor a mistela i a terra banyada d'estiu, a llanda de coques, carabassa i cassola d'arròs passejada per les dones cap al forn. El meu poble sona a baralla de gats, a campanades a morts, a cançons de batre i de riurau interpretades per ma mare amb acompanyament de percussió de tisores tallant sequellons de raïm. Mare, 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 que el riurau es crema. Mare, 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 els canyissos també. Mare, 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 sí, mare, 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 tot en flames i ningú s'immutava. L'estiu del meu poble sona a Lladruc, a l'altre costat del Barranquet, a concert de grills desficiosos de matinada, a miau-miau de mussol espitós, a borumbot aletejant contra la calç, a canya contra cimal i a vara contra canyís, esperant la vaca. L'estiu de gata són les llumetes de les faldes del Montgó parpadejant, i m'abuelo Kiko enroscant-se la faixa negra de bon matí i llegint l'hora a les penyes roges de l'altar totèmic de la Marina, i a velen les cabretes, deia. L'estiu són velades inacabables a la caseta de Llidal del tio Francisco i la tia Tonica. L'estiu és un andregó caçant mosquits, una tallada de meló d'Alger, un poal d'aigua fresca de pou, una llesca de pa i oli, sal i tomaca amb un cinglot de raïm
i una entrada de bous pel carrer La Bassa. A Gata tenim cistelles i barxes i un cabàs ple de mites i llegendes. Aquell gos coniller del tio Jaime el Corcat, el Messi dels gossos caçadors, del que em parlava mon tio Pepe. Aquella partida inversemblant de truc com el no gol de Pelé contra Uruguai als 70 del tio Toni Porra. I Gabriel Mulet, el xiquet de Gata. Un prodigi fent volar la pilota de baqueta als trinquers de la postguerra. Un jove que jugava barbaritats, que va derrotar Rovellet i desafiava Juliet d'Alginet. També tenim miracles. La troballa de la imatge del Santíssim Crist del Calvari pel pare Vicent Mulet, els miracles del nostre patró per protegir els veïns refugiats a l'ermita del Calvari i fer fugir els francesos. Encara que, si vos dic la veritat, per a mi l'autèntic miracle del Santíssim Crist és que cada any és capaç de captivar i seduir centenars d'agnòstics i ateus que l'acompanyen en la processó, en la baixar i la pujar. Som un poble de moriscos i de cristians i de músics, més de 150 anys de la banda, amb esperit emprenedor, genuïnament mediterrani i un fort dinamisme empresarial. Els nostres records no es mesuren en metres, s'escriuen en fanecades, arrobes, quintals, piles de canyissos i braces de llata. Som un poble de matemàtica, tenim Vicent Caselles com a capdavanter i de ciència, acadèmica, però també popular. Tenim un bon currículum de rituals de bruixeria. Abans que existiren els metges de digestiu, teníem dones que amb un mocador de bolic i un ritual de connexions còsmiques fent marques a la panxa i resant una oració secreta et trencaven l'enfit i et tornava la gana de menjar. Fins i tot abans que s'inventara l'aspirina, en 2 cassoles i aigua beneïda et treien el sol de dins del cap. Sí, som el que hem viscut, som records que ens van solcant la pell. Aquell dia que la tia Paquita em va descobrir que jo vaig néixer un 23 i no un 21 de març. Eixa vesprada vaig canviar d'horòscop, de Piscis a Àries. I vaig posar-me mare dalt d'un pedestal. Només una ment meravellosa pot oblidar la data de naixement del seu fill. I aquell dia tallant a les valls de Xona, quan mon pare va elaborar entre falsonar i falsonar aquella genial radiografia sobre impacte ambiental i model territorial, mirant de reull al mongol. Mira, les persones vivim on vivien les raboses, les van tirar de sa casa. I ara tenim el problema que els hem de fer lloc on tota la vida hem viscut les persones. La memòria del que som conforma la nostra identitat col·lectiva. Un poble que manté viva la seva memòria del passat és un poble amb futur. Perquè la identitat no és una qüestió genètica de pedigrí, és cultural i afectiva. No som un poble monumental, la veritat. Nostre principal patrimoni és la complicitat de treballar junts, plorar junts, riure junts i fer festa junts, i compartir somnis, com aquells avantpassats nostres que van deixar senyals de vida gatera per tot arreu. Un poc de gata es guita a Nova York, el Nova York que va acollir els fills d'este poble desterrats per la filoxera i la fam, un somni americà retratat per Julie Esteve al documental del mongol Manhattan, valencians a Nova York. Com ciutadans que també van haver de buscar-se la vida a Alger, a França, a l'Argentina i a tantes altres destinacions de l'emigració des d'estes terres de Moscatell al començament del segle XX. Mireu, Gata ha canviat molt. El món que dorm en la memòria de generacions com la meua ha canviat molt. Les tecnologies de la informació i la comunicació a recer d'internet i la democratització del dret a volar en avió han fet el planeta molt més menut. Fa un segle, o menys encara, algú del nostre poble hauria pogut versionar la malaguenya de Barxeta. Mira si he corregut terres, he estat en els barrancons, en Catarroges, planisses, valls, costeres i julians, caus vells, ecles, miralbons, serrillars i fonandons. Ara tenim fills, nets, nebots, cosins i veïns que han corregut terres a Austràlia, Alemanya, Itàlia o als Estats Units d'Amèrica, d'Erasmus, treballant, investigant
i aprenent a viure. Gràcies a internet ens apropem quan estem lluny. Sí, però ens allunyem quan estem a prop. Perquè les xarxes socials han canviat la nostra manera de relacionar-nos. És menys presencialista, menys epidèrmica. El nou àgora, la taula dels bars i els banquers de les places, ara és el grup de WhatsApp. Ara sí que es queden per WhatsApp. Abans teníem un mètode molt efectiu que havia funcionat des del Paleolític. Si volies quedar en Jaume, era molt fàcil. Anaves a casa de Jaume i bramaves: «Està Jaume?» I sa mare acostumava a dir: «Escolló, Jaume està castigat». La pitjor de les conseqüències de les xarxes socials és que ja no sabem mirar la vida sense el filtre de la càmera de l'smartphone. Si ara mateix s'apareguera el Santíssim Crist del Calvari, Sant Miquel i la Mare de Déu del Rebollet així al meu costat, imagineu-se que aparegueren, jo me la jugue que tots els que estem així gravaríem amb el mòbil i ningú no es preguntaria res de trellat. Per exemple, si han vingut enguany a festes, si volen fer-se'n una, si tenen barraca o cadafal. Només gravaríem i ho penjaríem al Facebook, faríem stories per a l'Instagram i, evidentment, dotzenes de vídeos al TikTok. Gata s'ha transformat econòmicament i sociològicament. S'ha enriquit social, cultural i humanament en col·lectius de nous gaters. Nous gaters marroquins, britànics, colombians, argentins, alemanys, francesos, italians, romanesos i d'altres nacionalitats. Tots som fills de gata. Els que resen en la Bíblia, amb l'Alcorà o els de la Torà jueva, i els que no resen. Tots formem part d'un univers, d'un col·lectiu que podríem anomenar la nostra gent. La vida als pobles s'ha transformat. El carrer ja no és l'eix que fa bategar el seu cor. No és espai de socialització de xiquets. Però en essència, el nostre poble no ha canviat gens. És com l'arbre o com el cep. El podes, el desbrostes, li canvies 1000 voltes, el pentinat i el vestit, però el cep és el mateix, com la cançó de Pere de la Mel cantada per Altall. El poble i el cep, podau en pàmpols, en grup de WhatsApp o en rogle al carrer, és sempre el mateix. Sabeu per què? Perquè les arrels són les mateixes. Les arrels, els imaginaris col·lectius, no són intangibles, no són abstraccions que no serveixen per a res, en absolut. Són el principal valor afegit d'un poble. Els arbres més forts són els que mantenen tendres i vives les seues arrels. Les arrels fan renaixer de les cendres, reconstruir-nos col·lectivament una vegada i una altra. Així ho sabem, hem superat 1000 crisis i hem sabut reinventar-nos, com a treballadors i com a empresaris. Ara estem eixint del malson de la Covid, un record des d'ací per a totes les nostres víctimes de la pandèmia, per cert. Estem escabussant-nos en una nova crisi energètica i inflacionista, però ho superarem. És allò que deia Pablo Neruda: podran cegar totes les flors, però mai no podran detindre la primavera. Mantinguem les arrels, no oblidem d'on venim ni qui som. No hi ha defecte més gran per a una persona que ser un desclassat. Conservem els codis dels nostres majors, el valor de la paraula i l'orgull i la dignitat de la bona gent. Sobre els fonaments del passat i del present, construïm el futur. Pensem i repensem què volem ser de majors com a poble. No és una tasca només de les institucions, és de tot, de tots. Sumem tradició i modernitat també a la festa. Tradició, modernitat i alegria de viure. Treballem pel dret a la felicitat. Podem ser vells sense ser antics i ser seriosos sense ser avorrits. Siga com siga, ara toca fer festa. La festa sempre ha precedit la mudança a la caseta a replegar la renda. La festa també és collita, collita de germanor. Diuen que una família que resa unida roman unida. El poble que fa festa unit enforteix la seva cohesió social. Plantem cara als problemes i fem festa. Com diu l'amic Xavi Sarrià, per molt que bufa el vent, no s'apaguen les estreles. Fem festa, pagana o religiosa, perquè la festa és vida. Celebrem la vida. Ballem, cantem, sopem a la fresca i arrenquem un somriure a la lluna. Bebem-nos la vida a globs.
Amigues i amics, ara que estem celebrant l'any fuster, aprofite per reformular un dels seus aforismes i proclamar que la festa que no fem nosaltres serà feta contra nosaltres. Moltíssimes gràcies per tot i per tant. Visca la Mare que ens ha parit, visca el Santíssim Crist del Calvari, visca Gata! Bé, després d'aquest pregó, poc més queda dir perquè tots ens hem vist reflectits en les nostres vides, en el nostre passat, a la nostra escola i als nostres amics. Crec que és hora ja de donar pas al que la majoria de gent està esperant, la cervesa Bourg. Moltes gràcies i de veritat que passeu molt bones festes d'enguany.